Hola famílies! Avui m'he posat la capa de llibres per presentar-vos una joia literària. Es tracta de les aventures de Babar. L'editorial Blackie Books els ha reeditat aquest any, el 2020, però en realitat el Babar té 90 anys. Ei, és un molt bon regal per demanar als Reis. Escrit i il·lustrat per l'autor francès Jean de Brunov, les aventures de Babar són una història de la família i a la vegada un acte d'amor. Per què dic això? Dic que és una història de la família perquè el Jean de Brunov les va escriure i il·lustrar a partir dels contes que la seva dona explicava als seus fills quan eren petits abans d'anar a dormir. I és un acte d'amor perquè ho va fer els darrers anys de la seva vida, quan es va posar malalt de tuberculosi. Aquesta malaltia el va obligar a quedar-se a casa durant llargues temporades per fer repòs. I aleshores, una manera d'apropar-se i acaronar els fills era aquesta, escrivint les aventures i pintant aquestes aventures del seu personatge preferit. Pares i mares que esteu escoltant, aquells que sou nens i nenes crescuts a la biblioteca, no sé si recordeu de quan éreu petits fa molts anys que a la biblioteca, al costat de la llar de foc, teníem un elefant immens de peluix i que us agradava posar-vos entre les seves potes sota la trompa per mirar contes. Es tracta del Babar, que l'editorial que el va publicar les seves històries en el seu moment ens va regalar aquell nino tan immens. Babar és un petit elefant que viu un munt d'aventures. Està pensat pels petits. El Babar, d'un plis-plas, se'n va de la selva a París. I allà, a part de visitar 1000 llocs, anirà a les millors pastisseries a menjar tota mena de dolços. El Babar, a més, té família. Per exemple, el seu cosí Artur, que és un elefant molt trapella. Va passar que una vegada no se li va acudir una altra que lligar un coet a la cua de l'hipopòtam. Quan es va espetegar, doncs l'hipopòtam es va enfadar tant que va esclatar una guerra terrible entre elefants i hipopòtams. Una guerra que porta reminiscències de la Gran Guerra, la Primera Guerra Mundial. Babar ens parla del món vist a través dels ulls dels infants. En aquest món hi ha la ciutat dels elefants, que l'han construït ells mateixos. Els elefants, pares i mares, al matí van a treballar. Són mestres, metges, sabaters, i els elefants petits van a l'escola. Ei, si us fixeu, veureu que quan explica la ciutat dels elefants ens trobem que a l'escola surt una aula Montessori. Penseu que aquest llibre està publicat als anys 30. Els lectors d'aleshores devien flipar amb aquesta aula. Doncs, com he dit, els elefants pares i mares al matí estan treballant i els petits a l'escola i a la tarda estan tots junts i es dediquen a jugar. Els elefants pares i mares construeixen joguines pels seus petits i entre tots fan unes festes fantàstiques, plenes de música i de pastissos. Però en aquest llibre no penseu que només hi ha la infància, la felicitat de la infància. També trobem pares i mares que eduquen i que s'han d'enfrontar a grans problemes amb molta serenitat, com quan el Cornelius es va cremar la casa perquè va deixar anar un llumí mal apagat, o quan una serp va mossegar la vella dama i la van portar a l'hospital. I és que és tal com diu la vella dama, a la vida no ens hem de desanimar mai. Us recomano aquest llibre, el Babar. El podeu venir a buscar a la biblioteca. El tenim de moltes maneres. El tenim en format gran, com va ser publicat la primera vegada, que primer àlbum il·lustrat de la història. El tenim les aventures en petit, tenim el recull ben gran amb les aventures completes del Babar i fins i tot tenim
les aventures que van escriure els fills de Jean de Brunov quan van ser grans, perquè mai van oblidar aquell personatge creat pel seu pare i per la seva mare que els hi va fer passar tan bones estones. I ja està, ja els podeu venir a buscar a la biblioteca. Adeu!